algunes de les claus més interessants, tot i que a vegades inadvertides als ulls dels ciutadans, sobre el procés del 9-N, i ho fa des de l'absoluta imparcialitat professional i intel·lectual. Aquest és el gran valor, al meu entendre, del desclassificat. Proporciona molts dels elements que van confluir, paraules del mateix Vicent, que van confluir en els 11 mesos més trepidants de la història política de Catalunya. I ho fa des de l'absoluta equidistància. És el lector qui ha d'extreure les seves conclusions. El 9-N va canviar moltes coses, començant pel canvi de mentalitat d'un poble que ja no reconeix l'autoritat de l'Estat que l'administra. Ens ha servit també de constatar una altra realitat francament punyent en aquest país. Estem vivint temps extraordinaris, certament, però des d'actituds inflexiblement severes. I això no ens porta enlloc. Si em permeten, director personal, sóc dels que creuen que el poble de Catalunya necessita referents clars, lideratges forts i que des de posicions generoses ens portin a materialitzar un procés reivindicat per moltes generacions i també per la majoria dels catalans i catalanes. En aquest moment no ens podem permetre el luxe que visions partidistes o de curta volada posin en qüestió, dificultin o malmetin allò que definitivament tenim a les mans. El món està pendent de nosaltres i l'opinió pública internacional està al nostre favor. L'opinió pública internacional està a favor d'aquests catalans que en contra de l'Estat i segons quines coses volen votar. Potser això no es traslladarà a nivell polític, però llegint el llibre podeu veure que una de les raons per les quals l'opinió pública mundial ens mira amb simpatia, aquí li hem de posar el sentit polític. Estic molt content perquè Sant Jordi és un dia especial per a tots, la gent que fem llibres el vivim amb molta il·lusió i per casualitats quan va aparèixer la idea de vindre a la vespre de Sant Jordi a Lleida, per mi era la millor possibilitat que tenia. Per als valencians, Lleida és la capital de la nació. Nosaltres venim d'ací. Ja saben, en fi, Soler, Samons i tot això, que les doncelles no eren tan doncelles ni n'eren tantes, però ja saben que per als valencians la nostra capital és aquesta i per tant no s'hauria trobat un lloc millor on començar Sant Jordi que a Lleida. Em va fer il·lusió atrevir-me i perdoneu, seria de demanar-li al president que parlara perquè és un polític que a mi em crida molt l'atenció fa temps. A la redacció de Vilau em diuen que tinc un tic, que és que se m'aixeca una cella quan el Joan Cap, el meu bon amic Joan Cap riu, perquè també ho coneix aquest tic de fa anys, se m'aixeca una cella quan hi ha alguna cosa que no entra en el meu radar i de sobte em sorprèn. I se'm va aixecar molt el dia que vaig escoltar, no sé com, el discurs de possessió del president, per molts motius, però òbviament per mi per un fonamental, que és que no estic acostumat a trobar-me pancatalanistes en llocs de poder. I aleshores vaig quedar tan impressionat de que en Joan Reñé assumisca amb tanta naturalitat com haurien de fer tots els polítics d'aquest país, on va el país, aquesta actitud correcta que teniu, sobretot amb la franja de Ponent, amb aquest territori nostre sobre el qual vosaltres teniu una responsabilitat especial, que des d'aleshores m'ha agradat molt seguir-lo de prop i anar mirant la seva evolució política, que espero que els pròxims mesos encara en tinguem que parlar molt més. I òbviament li agraeix moltíssim que s'hagi acceptat dir unes paraules sobre el llibre, que se l'haig llegit, que segons m'ha dit que l'ha trobat interessant, per tant encara em fa més il·lusió, i sobretot agraïm molt tota la tasca que jo crec que el país ha de donar a una generació de polítics que quan passen els anys quedarà molt clar que han sabut pilotar una nau complicada que no té res que veure amb el dia a dia. Això que esteu vivint i les diputacions tenen un paper fonamental en el procés, especialment com a infraestructures d'estat, estic segur que no es fa, sé que no es faci. I per tant, per mi és un gran honor que hàgiu acceptat presentar el llibre. Amb l'amic Soler hem parlat tantes vegades i hem fet
cervesa, sobre totes aquestes coses, quan em van dir que s'apuntava, vaig trobar que era ideal. Jo, en aquest llibre, hi ha una cosa que per un historiador sempre... Jo vaig fer història, m'han tirat de la facultat, per cert. Això ho explicaré un altre dia. Jo vaig fer història i sempre m'ha quedat aquell coquet de l'historiador frustrat. I fa molts anys vaig descobrir un llibre preciós de Jean Lacouture que es diu Les impacients de l'histoire. Diu que els periodistes són els historiadors impacients, que no podem esperar, que aleshores ens hi posem. I la meva frustració va quedar sublimada, vaig pensar, mira, ja està. I ho faré de historiador impacient. Té un punt, el llibre, suposa, d'això, i per tant m'agrada molt sentir-me en un territori a mig camí entre el periodisme estricte, aquesta cosa que fa tants anys ja que practica, i la història. El llibre té 3 claus per entendre-lo. Primera, com vostès, alguns de vostès deuen saber, a mi em toca cada dia escriure l'editorial de VilaWeb. I això és una cosa molt avorrida. Em toca no fer de periodista, em toca explicar la realitat, fer més d'analista que no pas de periodista. Jo considero que és un gran privilegi tindre l'honor de fer això. Evidentment assumís que el meu rol de director només faltaria, però m'avorrís, és a dir, m'agrada el periodisme de batalla. Jo sempre busque, per això, algun moment al llarg de l'any que m'escapi. Com que he fet molta política internacional, haurem vist que alguna vegada desapareix una setmana. Ara vaig estar al Kurdistan l'any passat, vaig una setmana i respiro una mica d'aire fora de la redacció. Enguany vaig pensar que era l'oportunitat de fer una cosa que jo feia molts anys, que volia fer, que era retratar el poder. I vaig agafar-me com un període de temps per concentrar-me en fer un llibre, que és la crònica del 9-N, que explica alguns dels, diguem així, secrets del 9-N. No n'hi ha cap secret que canviarà la vida de ningú, però n'hi ha molts petits secrets que aclareixen unes quantes coses. I em vaig proposar de fer un exercici que jo sempre havia somiat de fer, que era el retrat del poder. La idea em va venir, un dia jo estava al Palau de la Generalitat per una entrevista. El Palau de la Generalitat són dignes. Em sembla que és quan el president entra en sona un i quan el president se'n va en sonen 2 o al revés, crec que és així. Però no havia sentit mai sonar-ne 3. I de sobte jo baixava pel Saló Sant Jordi, que és un saló que impressiona, jo crec que impressiona més quan està buit que quan està ple. Sonen 3 timbres i la persona amb la qual anava em diu: ara quiet, no et mogues. I jo em vaig quedar, dic, què vols dir? Dic, quiet, no et mogues. I allà al final, a la Galeria Gòtica, vaig veure que apareixia el president de la Generalitat amb una persona que era una ministra d'un país nòrdic i anàvem passejant. La clau dels 3 timbres és 3 timbres significa discreció. Significa el president està molt important i ningú ha d'interrompre això. Clar, vaig pensar, jo tinc la pel·lícula, ja sé per on començar la pel·lícula, perquè jo volia fer no només la crònica, sinó la pel·lícula. És a dir, la part que no es veu, què fan els polítics quan no es veu la gent? Com reaccionen, com es mouen, quins codis n'hi ha. Jo crec que nosaltres, com que hem estat un país de vençuts, no ens hem acostumat a fer èpica de la nostra política, però la nostra política té èpica. I per això se'm va ocórrer aquesta idea de fer el llibre com si fos una sèrie de televisió. Perquè fa anys que tots mirem, jo soc un gran seguidor de la política americana i per tant a casa tinc tota la sèrie de l'Oeste i tinc tots els llibres de Bob Baldwin, que és el meu referent en aquest tipus de llibres. Ara, per supost, hem vist tots el House of Cards, etc. Però de sobte va haver, em sembla que era l'estiu passat, vaig descobrir una sèrie danesa que es diu Borgen, que és una sèrie magnífica, una sèrie de televisió, que explica la vida del Parlament de Dinamarca. I vaig pensar, home, si es pot fer una sèrie d'èxit del Parlament de Dinamarca, per què no del Palau de la Generalitat?
I aquí se'm va prendre la decisió de fer un llibre que foren els 4 polítics. El llibre va des del primer SMS que el president Mas envia el 10 de desembre del 2013, que és on comença la negociació, que el president negocia per SMS i per WhatsApp. Som així. Fins, diguem, l'abraçada del president Mas i David Fernández com a símbol per tancar el paquet, no? Perquè una cosa que em preocupava molt era que fos un paquet tancat, perquè si comences a parlar del que va començar a passar l'endemà, el paquet torna a estar obert i per tant el llibre no té molt de sentit, no? I el que he intentat és fer el retrat dels 4 polítics, per tant volgudament deixant a banda ANC, mobilització popular, entren i apareixen caràcters secundaris tot el rato, però me centre molt en tots 4, amb els quals he tingut llargues converses, a part del, diguem, hi ha molta part que és de background de la meva feina diària, no? Però amb tots ells hi ha molta gent, perquè els que parlen no són ells 4, els que parlen són els que estan al voltant d'ells 4 i a ells 4 vas a demanar-los contras, no? I llavors, a partir d'ahir, parlant amb tots, he pogut reconstruir com va passar el que va passar. I he pogut reconstruir-ho amb una tesis fonamental que és, al final, va ser el poble el que va guiar a la classe política i això ho he volgut posar amb una frase de Martí Lutero. Jo saben els que em coneixen que crec que la cultura clàssica és fonamental per entendre la realitat i sempre m'havia fascinat una escena. Martí Lutero, el pare de la Reforma, a part dels tractats i tot el que escrivia, hi ha un llibret molt bonic que és un amic seu que en català li diuen Matesies, que escrivia els dinars, dinaven junts i redactava els dinars, no? I hi ha un moment en un dinar que Matesies li diu a Lutero: vos sou el més gran revolucionari de la història. I Lutero, que era evidentment un dels més grans revolucionaris de la història, contesta: sí, però ho he estat com un cavall sec que no sap on el porta el seu amo. Que és una frase que, a part que és una bellesa infinita, explica també el que va passar aquí. Aquí hi havia un cavall sec, que era la classe política, que anava intentant trobar el camí amb l'amo, que eren nosaltres, posant pressió i fer-los avançar fins que van trobar el camí. Evidentment, quan van trobar el camí, i l'èxit del 9-N és indiscutible, doncs va haver problemes, tot això no es pot amagar i està, i en podem parlar en el debat tant com vostès vulguin, però m'interessa remarcar una cosa, que és que el 9-N aquest país va saber triomfar. I això no és poca cosa. Aquest país, el 9-N, malgrat tot, malgrat que es van cometre errors molt importants, situacions molt difícils, el 9-N, 2.300.000 persones van convertir Espanya en un estat fallit. I això és una brutalitat. I ho vam saber fer. Ho vam saber fer amb alguna mala cara, amb algun no sé què. Sí, home, sí. Tot el que sigui necessari. Però ho vam saber fer. I sobretot, el més important és que em van prendre nota. Jo soc vicepresident de l'European Journalist Center, que és un centre professional de nivell de tota Europa de periodisme, i en funció d'aquest càrrec em toca molt estar a Brussel·les i parlar amb funcionaris de la comissió, formar part del meu barret IGC. Recordo una enorme sorpresa, un conegut de molts anys, cap de gabinet d'un dels comissaris importants actuals. Jaume Bodet, sobretot, formula una teoria que és la que avui en dia tota la Convenció de Montevideo, les sentències de l'Haia, tothom accepta. Què és un estat? Un estat és una organització social capaç d'imposar les seves lleis en tot moment, en tot un territori que administra. La resta no compta. Què va passar en el moment? Que Espanya va ser un estat fallit. 2 sentències del Constitucional, forces de l'ordre estacionari de Calella, en què tu vulguis tot el desplegament per impedir la votació va fracassar. I nosaltres vam votar. I això, a Europa,
li dona una vista extraordinària cara al futur. Nosaltres no tenim ningú ni a favor ni en contra. La política internacional no funciona així. Tenim gent que li caiem més simpàtics i tenim gent que els tenen mania, però no tenim ningú a favor ni en contra. Europa només vol estabilitat, la màxima estabilitat possible. Si Catalunya és independent, que ho siga, però que no provoqui un daltabaix. I si Catalunya s'ha de quedar en Espanya, que es quedi, però que no provoqui un daltabaix. La màxima estabilitat possible. El 9-N, nosaltres vam tombar Espanya amb la dona. La tenim en terra. Perquè li vam demostrar a Europa que Espanya no pot aportar estabilitat i que l'estabilitat la portem nosaltres. Espanya va demostrar-li a Europa que és impotent a Catalunya. I en canvi, les institucions catalanes i el poble de Catalunya li van demostrar a Europa que són capaços d'estabilitzar la situació i de fer una proposta en positiu. I a més, sense incidents, sense problemes, i quan hi ha un incident amb un jugador de rugby tenim prou per parar l'incident. Que recordaran que no va fer falta ni la intervenció dels Mossos. L'exemple que va donar Catalunya el 9-N a Europa, que és on està la batalla real, la batalla es concentra a Europa. L'exemple que va donar el 9-N a Catalunya a Europa és d'una dimensió colossal i ho canvia tot. I és la base sobre la qual els pròxims mesos hem de construir l'aposta final per aconseguir aquesta República Catalana de moment circumscrita a les 4 províncies i com un estímul per la resta del país. Això seria el resum del que voleu fer. Si volen ara podem parlar de tots cap a l'estudi. Estem en un estadi, que són les eleccions municipals, que s'emmarquen dins del procés o que són simplement unes eleccions municipals i que després ja veurem. M'agradaria que em donés la vostra opinió perquè d'alguna manera es marca territori i saber la posició de cadascú. Que les diputacions, començant per les diputacions, tinguin un criteri independentista sobirà a l'hora d'entendre com ha de ser i quin és el camí d'aquest país és imprescindible. Les eleccions municipals, com hem entendre, tenen un clar concepte i criteri de procés, de país, de sobirania i d'independència, d'una forma molt clara. Quin creu vostè que serà la seva influència real? Quan parles de les econòmiques financeres, mediàtiques, Godó, la Caixa, etc. I sempre jo dic que és que, clar, nosaltres estem acostumats a demostrar el que som. I ells no. I això és un problema. Nosaltres agafem centenars de milers de milions de persones, les posem en fila índia del color d'inodors i ahí estan. Ells, el màxim que han arribat a posar en fila índia és de la plaça Catalunya de la FENAC al Corte Inglés, del Tribunal Danès. Nosaltres posem 2.300.000 vots a les urnes. Ells trauen una enquesta. Nosaltres, clar, al final hi ha un punt que has de dir, bueno, prou, nosaltres estem demostrant el que som. On estan les demostracions dels altres? En el cas concret de les elites, ahir era molt significatiu, perquè, per exemple, ahir no hi havia el president de la Caixa. Ja ni tan sols parlem. Detallet, important. Entre els grans industrials que se suposava que hi havia, eren empreses molt poqueta cosa, diguem així. És a dir, o les empreses dependents del govern, perquè facturen el que el govern diu, o d'empreses, diguem, normaletes, n'hi havia molt poc. Clar, pobles xics, és veritat que ja no podia estar el senyor Rato, per motius obvis. És veritat que ja no podia estar el senyor Quatre Cases, per motius obvis. La nota de premsa destacava que entre els industrials hi havia el de conserves d'Ani, que, en fi, tots els respectes del món, però no crec que siga Grifols, precisament, no? Vull dir que ells fan aquesta escenificació de la por, no? Nosaltres som molt poderosos, no? Però aleshores jo només dic una pregunta. Jo crec que tots estarem d'acord en que el 2007 la independència és una possibilitat a 5 mesos més 18, claríssima, contundent i molt ben fixada. Estem d'acord? I quina explicació n'hi ha que no hagin volgut aturar-ho? No serà que no tenen poder. És a dir, si tan poderosos són, per què no s'han aturat quan eren
Si no ens han pogut aturar de manera febles, per què pensar-vos que van a poder-nos aturar ara que som més forts que mai? La meva pregunta és, si tot va bé, més o menys dilatat en el temps, i es proclama la independència, l'estructuració amb la resta de països catalans és on veig jo que hi ha una nebulosa que me penso que ben poca gent ho té clar. La classe política catalana no acaba d'entendre això. Però jo crec que hi ha un factor que nosaltres hi hem de confiar molt. Jo, en tot el procés, sempre he tingut una gran confiança en Espanya. Crec que és un país en el qual podem confiar, no l'acceptaran mai. I per tant, ells mateixos van provocant crisi rere crisi, situació rere situació. El problema real no és Catalunya, el problema real és Espanya. El problema real és com el nacionalisme espanyol interpreta la realitat de la península ibèrica i com actua. Si recordeu, quan es van fer els Jocs Olímpics de Barcelona, el rei Juan Carlos va entrar a l'estadi olímpic amb una veu que deia en anglès i en francès i en català i en castellà. Sa Majestat del Rei entra al so de l'himne nacional de Catalunya i va entrar al so dels segadors. Si ho hem oblidat, imagineu-vos si això seria possible avui. Seria Vamos, és que no m'ho puc imaginar, no? Espanya ha fet passos arrere i ha fet tants passos arrere que ha convençut els catalans que no hi ha alternativa, que ens hem d'anar, que ja està bé. I jo crec que en aquest sentit, a la resta del país, tant al País Valencià com a les Illes, comencen a haver indicis notables. El primer és el més clar, és l'econòmic. Escolta, fa 2 anys, veure al diari Les Províncies, que és un diari, en fi, tremendo, el president de l'Associació Valenciana d'Empresaris firmar un article que el titulés "Prou d'ofrenar a les guàrdies d'Espanya", m'hauria semblat impossible, això ha passat. Crida l'atenció sobre un fet que va passar dissabte, que jo crec que aquí dalt no es va interpretar prou bé, però és d'una importància colossal. Dissabte es va constituir la nova junta directiva de l'Assemblea Sobiranista de Mallorca. Fa 8 anys era president del govern balear en nom del Partit Popular. 8 anys després encapçala l'Assemblea Sobiranista i fa unes declaracions brutals dient jo no tinc per què estar en un estat que a mi no vol. I explica l'espoli, explica com estan destrossant Mallorca, explica el tema de la llengua, explica el fet. En 8 anys, només en 8 anys, un senyor que ha arribat a ser president de la Comunitat Autònoma del Partit Popular es posa el primer al capdavant del moviment independentista a Mallorca. N'hi haurà qui dirà, és una anècdota, això no té res d'anècdota. No té res, a part que és un home que ja poden imaginar que els contactes, els fills que mou, això és una altra planeta. Això no té res a veure, no? Jo sí que m'agradaria reclamar al govern de la República Catalana que es comporti amb normalitat. No cal fer-ho menys. En tota Europa, excepte Islàndia, a tota Europa, l'únic estat, diguem-ho així, coherent nacionalment a Europa és Islàndia, però estan allà dalt, fot un freguepela i ja no puja ningú. Ja està bé xolets. A la resta, o bé n'hi ha nacionals teus que estan fora de les fronteres, o bé n'hi ha dins de les teves fronteres nacionals que no són teus. I tota Europa es comporta amb normalitat. La major part dels parlants de l'eslovè estan fora d'Eslovènia. A la Caríntia austríaca, a la Croàcia, etc. Què fa el govern eslovè? A qualsevol parlant de l'eslovè que vol un passaport eslovè, el règim de doble nacionalitat, se li concedeix. A la universitat, si vostès van a Cluj, a Romania, la universitat de Cluj, si vostès la coneixen, la de Sant Vicenç aquella, és una universitat en llengua hongaresa, perquè és la universitat que atén als romanesos de parla hongaresa. Una mica, quins arguments es poden donar contra aquest debat dels vots, perquè hi ha gent que ho planteja en aquests termes, aquesta seria la primera pregunta,
La segona, quin paper veus que acabarà o pot acabar fent Unió dins del procés? Vull votar el 27S. El Parlament de Catalunya. N'hi ha una llei sobre el Parlament de Catalunya que indica com se tria el president de la Generalitat? Sí. Què diu aquesta llei? El president de la Generalitat serà aquell que aconseguisca reunir al seu voltant, sigui del seu partit o no, la majoria dels escons. Doncs no n'hi ha res més a discutir. No és tan fàcil com això. I ho he dit per 5 dies. Li hem donat 5 dies per convocar-lo i el full de ruta firmat ara és claríssim. Si el govern espanyol vol convocar un referèndum, l'acceptem. Però si volen que voten vots, que convoquen un referèndum, no unes eleccions al Parlament. Perquè si no, clar, aquí de la cap constant, no? Això són eleccions al Parlament, president qui té més escons. Vostès volen un referèndum? Referèndum. I ara està de nou una tercera, que ja la sentiré a dir, que és, home, si per reformar el Parlament de Catalunya fan falta 2/3 de la cambra, com pot ser que per a proclamar la independència en facin falta menys? Resposta ràpida. La llei. Algú de vosaltres vol reformar l'Estatut de Catalunya? No? Doncs per dir que diu que els 2/3 són per canviar la bandera. És igual, és que no m'afecta. Jo no tinc cap projecte de reforma de l'Estatut. N'hi ha alguna peça de l'ordenament legal espanyol, alguna peça de l'ordenament legal espanyol que fixe un quòrum mínim per proclamar la independència? No. Ho sento molt. Què es diu això, no? Que el 9-N va ser una despesa extraordinària, un cansament extraordinari. La vostra reflexió, primer diré la meva, no em comprometré. Jo crec que el 9-N va ser el primer acte de sobirania de Catalunya. Per una raó. Primer, perquè s'enfronta l'Estat i triomfa, i després una cosa que no tenim en compte. I és que la resposta espanyola al 9-N, amb multituds, amb manifestacions, amb el 12 d'octubre, o de cara a les noves generacions, o de cara als immigrants, es demostra que a Catalunya qui realment està comandant la transició política de veritat són els catalans, són les forces sobiranistes. El 9-N va acabar sent un punt d'inflexió també, fins i tot des del punt de vista de casa, del país, de veure i entendre aquesta desafecció tan important que a vegades a nosaltres mateixos ens sembla que se mos trenca tot. Comentàvem abans, el 2011 ben poca gent parlava d'independència. Ben pocs eren els que ho hem sentit sempre, però nosaltres que som aquí estem amb aquest gruix, no? Però ben poca gent hi parlava. Avui hi parla de forma majoritària a aquest país, no? Per tant, el 9-N acaba sent un punt d'inflexió en el que decidim ja que volem caminar cap a on toqui. Hem trobat el camí per tirar endavant. I no ha de ser ni serà diferent, no ens atabalem. Això que es comenta d'una forma popular i abundant en aquests moments, això s'ha desalfat, no s'ha desalfat res aquí. Estem en un punt que anem caminant i ja hi tornarem al motiu. Per què? Perquè ens ho creiem, perquè si la gent aguanta, si la gent acaba entenent que no hi ha una altra solució, un altre camí de la dignitat personal i col·lectiva d'entendre que el nostre país ha d'anar cap aquí, això no peta i hi haurà un moment, com tota la vida, són cicles, que pujarem i baixarem, però caminarem i tirem endavant. I el 9-N per mi va ser un punt d'inflexió claríssim per entendre que això no té aturador. Des del 9-N nosaltres som independents. Comandem a casa nostra. I la independència és un procés. Això és el que a vegades la gent li costa entendre. Jo crec que la gent té una miqueta la idea de la independència com una nit de reis a l'Oestia, no? Que te'n vas al domini espanyol, tals és català, els trens van de meravella, el forn fa millor pa, a la tele ja no n'hi ha Telecinco, i tot això no va així. Tot això no va així. Per a bé i per a mal, La independència és un procés que dura un temps, i en el qual n'hi ha fases. N'hi ha una fase que és la més important, que és l'assumpció de la sobirania. Això és el ja està. No anem a fer marxa enrere. O sigui, a sant de què ara anem a acceptar un pas enrere? Si ja hem fet el més difícil. És que ara tot ho oblidem, però molts de vosaltres devíeu ser voluntaris i el 9-N no sabíeu què passava. Ja estàveu tots a
a 7:45. Hi ha una escena que narra d'un col·legi a l'Eixample que un grup de voluntaris se'ls encaren 2 Mossos d'uniforme i ells no saben què va passar i els Mossos pregunten sobre els voluntaris, diuen sí a les seves ordres i es quadren els senyors que porten les pistoles mentre el Tribunal Constitucional està dient que se'ls ha d'aturar. Això són gestos revolucionaris. Però nosaltres, el 9N, ara sembla com si hagués estat qualsevol cosa i no ha estat. És un salt d'una dimensió colossal. A partir d'ara passaran moltes coses i n'hi haurà una que serà que el Parlament proclamarà que som independents. I el dia que el Parlament proclami que som independents, segurament no acabarà sent el dia que passarà res. I n'hi haurà un dia que Islàndia, que sempre és el primer, reconeixerà la independència de Catalunya. I aquell dia passarà una mica més. I n'hi haurà un dia, al cap del temps, que tot serà normal. Eixa és la força dels processos d'independència. Molta gent diu és que en un procés d'independència no n'hi ha ningú que torni arrere. No, perquè no passa en una nit. Entra a la pell tan a poc que quan l'has acabat ja és tan normal que no hi penses, no? A mi m'agrada posar l'exemple de les senyals de trànsit d'Estònia. Jo vaig arribar a Estònia per primera vegada el 87. No n'hi ha ningú independentista. N'hi ha 2 que, pobres meus, en fi, estaven fatal. Estaven fatal, vull dir, havien estat a Sibèria, en camps de concentració, realment no estaven en condicions. L'espai radioelèctric és propietat meua, per tant, ara que vinguen les teles espanyoles que hem de discutir què poden fer i què no poden fer aquí. Però això no passarà aquella nit. Si passara la mateixa nit que proclames l'independència, desconnectes la tele i fas... Clar, semblaria un Cafarnaum, però com que no passa aquesta nit, va passant a poc, arriba un punt que quan estàs al final tot te sona tan normal que hi haurem d'avançar coses. Jo sempre explique Lituània proclama la independència al 90, la URSS la reconeix al 92 i fins al 99 hi ha tancs soviètics a Lituània. I els lituans els deixen estar. Diguem, rememorant l'independentisme tradicional, pensem que la gent com s'ha acostumat tan fàcil? Per què és que és fàcil? Aquesta és la diferència, que és fàcil, que entra amb suavitat, no n'hi ha mai un gran conflicte, però en canvi quan hi ha una acció, i tots les tenim al cap, la manifestació d'Òmnium, aquella manifestació, allò és el pòrtic que inaugura el procés. Passen 2 anys i no sabíem què fer. La gran manifestació de l'ANC, la cadena humana, no sé què, no sé quant, el 9N, i tot és un crescendo, tot va creixent i el temps que ens estem donant, hi ha gent que té molta pressa, jo ho entenc, però el temps que ens estem donant és el que està fent forts. Perquè a més hi ha una cosa que jo crec que s'ha de remarcar també, que és que ho estem fent molt bé. Jo ho entenc, que podíem fer-ho millor, sempre. Jo també soc dels de Cruyff, si podem marcar 8 gols perquè n'hem de marcar 2, d'acord? Podíem fer-ho molt millor. Jo entenc que hi ha moments que ens cansem, que determinades actituds cansen, però no tenim dret a ignorar que ho estem fent molt bé, Ho estem fent de meravella.